Bon dia a tothom. Us recordo el meu nom, jo em dic Sílvia Alcaraz i soc docent d'aquesta facultat del grau de Pedagogia i actualment estic impartint classe a quart d'aquest grau que esteu cursant, a quart curs, a una assignatura que es diu justament Entorns, processos i recursos tecnològics d'aprenentatge. Aquest taller forma part d'un conjunt de 14 tallers que s'han desenvolupat i que estaran a disposició de qualsevol persona que es vulgui impartir a tota Europa. I aquests tallers s'adrecen a persones com vosaltres que us esteu formant per treballar al món de l'educació o també a persones que ja estan treballant a l'educació, per exemple, mestres, professorat de secundària, perquè puguin aprendre sobre un tema que és un tema molt concret, que ja us ha introduït també la Núria. I aquests 14 tallers, tots tenen a veure amb una única, diguéssim, que contribueixen a un objectiu comú, que és ajudar a promoure el que diem l'ensenyament basat en projectes. Algú té alguna experiència en l'ensenyament basat en projectes? Potser quan vau estudiar a l'ESO o a batxillerat? Algú té alguna experiència amb aquesta metodologia? L'aprenentatge basat en projectes, que és, com us dic, l'objectiu comú al qual estan orientats tots aquest conjunt de 14 tallers. Avui només farem un d'aquests 14. Com s'entén l'aprenentatge basat en projectes? Doncs una forma d'assolir les competències, els objectius de l'educació escolar mitjançant un treball integrat amb totes les matèries, d'una manera interdisciplinar. Per tant, dins d'un mateix projecte podem estar treballant diferents àrees del currículum. Doncs podria ser llengua i matemàtiques o ciències i visual i plàstica. Barregem diferents àrees de coneixement perquè l'aprenentatge sigui més ric i sigui més significatiu. No sé, la meva neboda, per exemple, a l'escola està fent un projecte sobre les ciutats del món, i aquest és el projecte. I a través d'aquest projecte us podeu imaginar quins continguts treballen les ciutats, més de l'àrea de ciències socials, més de l'àrea potser geografia, però també llengua. Doncs tots aquests mòduls, aquests tallers, van orientats a l'aprenentatge basat en projectes. Això és el que ha de quedar clar com a primera idea d'avui. Algun dubte respecte a això? S'entén l'aprenentatge basat en projectes com a treballar unes certes assignatures o àrees juntes. Heu vist que us he dit ciències i no sé què, llengua i tal, Doncs nosaltres en aquestes experiències el que volem ensenyar a fer als profes i a la gent com vosaltres és ajuntar disciplines que diem STEAMI, que podeu veure a dalt a l'esquerra. Llavors, són unes sigles en anglès. Àrees del currículum. Pregunta, La S, què deu voler dir? Science, molt bé. La T, tecnologia, Science, technology. La T i la M una mica juntes perquè diu engineering, que seria com enginyeria, però vaja, una assignatura de tecnologia, Technology engineering. La A de què pot ser? Arts, molt bé. Visual i plàstica, arts, molt bé. Ens queda la M i la E. La M, matemàtiques. Matemàtiques. I la E, que és l'última, és la més difícil, per això és la que està al final, emprenedoria. Llavors, no sé si esteu molt familiaritzades amb l'educació escolar, perquè sé que pedagogia és més ampli, però aquest any mateix es va fer una reforma del currículum i aquí podeu veure les 8 competències bàsiques que ha d'adquirir qualsevol estudiant que surti de l'educació bàsica aquí a Catalunya, i veieu com hi ha 4 que són les típiques que ens sonen, competència matemàtica, comunicació lingüística, i tenim les 4 competències transversals que estan al mig i una d'elles és la competència emprenedora. Llavors, dins d'aquestes sigles STEAMI volem promoure formes d'aprendre a l'aula, projectes com aquest que us he explicat de les ciutats de la meva neboda, en els quals s'integrin les Science, Technology, Engineering, Arts, matemàtiques i una part d'emprenedoria. Aquest seria el context. Ara ja coneixeu una forma concreta d'ensenyar per projectes, que és aquesta d'enfocament STEAMI. Avui ens centrarem en aquest tema, que seria com podem utilitzar els entorns virtuals d'aprenentatge per donar suport a aquests projectes quan els fem a l'escola. Com si en aquest projecte de les ciutats, per seguir amb el mateix exemple, com podem enriquir l'experiència d'aprenentatge mitjançant un entorn virtual. Qui sabria dir-me
què és un entorn virtual d'aprenentatge? Què s'entén per entorn virtual d'aprenentatge? Com quin? Com el campus de la UB, no? Aquest és un entorn clàssic que feu servir cada dia, no? Almenys quan veniu a la universitat. Aquesta seria doncs, la idea, tenir un espai virtual en el qual podem desenvolupar activitats d'ensenyament i aprenentatge o podem fer accions que ens ajudin amb aquests projectes, no? Sobretot ja més cap a secundària, que són nens més grans. Aquí teniu els continguts que treballarem, els entorns virtuals d'aprenentatge, després treballarem amb eines més aplicades, com organitzar aquests entorns virtuals d'aprenentatge amb una eina concreta, que són els Learning Management Systems, i ja dijous amb la Núria veureu un exemple concret de Learning Management System que segur que us sona a tothom, que és el Google Classroom, que segurament heu estat usuaris i usuàries d'aquest entorn. Llavors són coses que, encara que sonin així una mica d'allò, al final segur que les coneixeu. I per últim farem una miqueta d'avaluació, però això ja dijous. Aquí tenim una definició per començar, perquè ara farem una activitat pràctica, ara aviadet. Quedeu-vos amb aquesta definició com a exemple. Podeu també intentar elaborar la vostra pròpia definició al vostre cap, però seria això, un entorn d'aprenentatge que no té una ubicació física. Per exemple, aquesta aula podria ser un entorn d'aprenentatge perquè ens estem veient, esteu veient-vos amb la Núria, tots els dimarts i els dijous aquí, de forma física, síncrona per aprendre. En canvi, a l'entorn virtual estàs separat del mestre. Tu com a alumne i el mestre esteu separats i esteu en un entorn virtual. A partir d'aquesta definició, que es basa també perquè pugui interessar investigar més, hi ha un professor d'aquesta universitat ja jubilat que es diu César Coll, que va desenvolupar aquest model d'ús de les tecnologies digitals en l'aprenentatge com a mediadores de les relacions entre l'alumnat, el mestre i el contingut. Llavors, en els entorns virtuals d'aprenentatge trobem aquestes accions i aquestes interaccions. L'alumnat pot accedir a continguts, com ha dit la companya al campus virtual, pots accedir a certs continguts que ha penjat el mestre, el docent i l'alumnat es poden comunicar mitjançant l'entorn perquè poden enviar-se un xat, poden enviar-se un missatge, etc. I doncs tenim diferents eines, que ja us he introduït algunes. Google Classroom ja la coneixeu. Aquesta de la dreta és el Moodle. Aquí tenim un que no és tan conegut però s'utilitza bastant, que és el Canvas. I aquí tenim ClassDojo, que aquest potser us interessa. Un alumne em va dir que el seu centre de pràctiques l'utilitzaven. Aquí teniu algunes eines i ara anem a l'activitat, primera activitat molt ràpidament. Amb allò que sabeu de moment sobre els entorns virtuals d'aprenentatge, anem a fer, diguéssim, un autorretrat. Llavors, cada persona hauria d'omplir 3 columnes. A la primera columna heu d'explicar quina experiència ja teniu amb els entorns virtuals d'aprenentatge. Si et consideres principiant, et consideres intermedi o et consideres avançada en aquests entorns. Columna del mig. Quins objectius tindríem si volem aprendre sobre aquest tema, que és el tema del que treballarem avui i dijous? Què voldria aprendre? Aquí teniu alguns exemples. I a la tercera columna, quins coneixements o habilitats necessitaríeu per aconseguir aquests objectius. 5 minutets, molt ràpid, individual, cadascú. Estat inicial. Què us agradaria aprendre a fer amb els entorns virtuals d'aprenentatge? Potser us ajuda a pensar si fóssiu docents, si vosaltres fóssiu les docents d'un curs, què us agradaria saber fer allà, què posar, per què facin els alumnes, tot això. Us ensenyo una diapositiva que tenia molt bàsica sobre les funcionalitats principals dels entorns virtuals d'aprenentatge, coses que s'hi poden fer, perquè així veieu què és el que sabeu fer i què no, quins objectius posar.
Per exemple, la funcionalitat principal és, diguéssim, si penseu en el campus de la UB, que és un entorn virtual, ja hem quedat, no? És el que teniu més a mà. Una de les funcionalitats principals és emmagatzemar informació, no? Quan la Núria us ha de posar un document per llegir, us el penja allà, avui heu signat no sé què, està allà penjat, no? És un magatzem d'informació, vale? Llavors podem pensar, nosaltres sabríem fer-ho, si fóssim el docent, la docent, sabríem penjar aquesta informació, sí o no? Això és el que us estem demanant, no? I com a objectiu seria un objectiu que voldríeu aconseguir. Enviar tasques, no? Quan dieu, ara fem aquest exercici i l'envieu pel campus. Seríeu capaços de crear una tasca, visualitzar la tasca, posar la nota a l'alumne, enviar una retroacció, temes d'avaluació o qualificació, ja és més o menys el que he explicat, consulta de qualificacions, que l'alumnat pugui veure quina nota ha obtingut en una tasca o a l'assignatura, fòrums de discussió, posar un fòrum, si seríeu capaços de crear un fòrum amb un fil, editar els missatges, temes de subscripció, a qui li arriben els missatges que es publiquen en aquest fòrum, a qui no, si sabríeu fer-ho, o si us agradaria saber fer-ho, aquesta també seria una cosa que podríeu posar en aquest exercici. El xat, el mateix, no? Àrees per treball en grups reduïts dins del Moodle, que ja sabeu ara que és una eina per crear entorns virtuals. Podem crear àrees que només siguin accessibles per a un grup d'alumnes i podeu valorar si ho sabeu fer o si us agradaria saber fer-ho. I també tema de missatges, missatges grupals i privats, això seria com el xat i tot això. Us he donat idees ara més per fer l'exercici? Teniu un exemple que jo us havia posat del campus virtual de la UB, que és l'assignatura que jo dono de quart, com tinc organitzat el meu entorn virtual d'aprenentatge. Jo com a docent el tinc organitzat d'aquesta manera. Llavors, altres cosetes que podem ficar en els entorns virtuals d'aprenentatge són els plugins. Un plugin, com un mini programa afegit en el que ja hi ha. Per exemple, l'eina de videoconferència. Això és una eina externa perquè el Zoom és un programa diferent al Moodle. És un programa que s'afegeix, diguéssim, a aquest entorn. I com aquest, doncs, n'hi ha d'altres. També tenim l'opció d'introduir la gamificació. Algú sap què és la gamificació? És un mètode d'educar en base a jocs. Sí, inspirat en les dinàmiques dels jocs, no? Les dinàmiques d'un joc, doncs, guanyar punts, no? Guanyar nivells, punts, rànquings, tot això. Doncs això també ho podem fer en un entorn virtual d'aprenentatge. Per exemple, quan un alumne completa una tasca, doncs se li donen uns punts i després té una barra també al costat, pot tenir una barra que li va ensenyant quants punts ha obtingut, amb quin nivell es troba dins de tots els que ha de fer. Això potser en el campus virtual de la UB dieu, no té cap sentit, però si estàs estudiant online, potser sí que és guai tenir-ho, perquè així saps quan et queda, no? I et motives més. Anem a veure molt breument, perquè també no parli jo tanta estona. Els nivells, primera columna, a l'esquerra, anem a posar-ho en comú superràpid. Columna de l'esquerra, que us demanàvem la vostra experiència. Aixequem la mà. Qui ha posat experiència, o sigui, nivell inicial o bàsic, diguéssim? Aixequem la mà. Ningú? Mig, nivell d'experiència intermedi mitjà, una persona... Bastant, molt bé. Més de meitat de la classe. I avançat o avançada, nivell avançat o avançada, uau! Molt bé. Llavors, dins dels objectius de la columna del mig, coses que us agradaria aprendre o que estaria bé aprendre. Vinga, qui s'anima? Voluntaris, aixequem la mà. Per aquí. Jo he posat, com en general, aprendre més des de la part del rol del docent. Clar. Perquè, per exemple, el Classroom sí que és més intuïtiu, o sigui, sí que em puc imaginar com seria fer-ho com si fos un profe, però, per exemple, el Moodle, doncs, no sé, tot el que són les pestanyetes o el fer els qüestionaris o l'assistència, aquestes coses més complicades. Clar, més orientat cap a Moodle, no? Cap a l'eina Moodle. I l'altra columna, que eren els continguts, no més aviat, què caldria... Heu posat alguna cosa? Algú s'anima a dir, a compartir? Clar.
Clar, que és més adequat, no? Un fòrum o un xat per això? O és més adequat, no? Un missatge privat o una cosa pública? Bueno. Perfecte, doncs ja teniu el vostre autorretrat fet. De moment el guardeu. Pot ser que al final d'aquest taller es recuperi. Ja veurem. Doncs ara que ja coneixeu la idea d'entorn virtual, anem a parlar del que diem els Learning Management Systems, en anglès LMS, que serien tots aquest conjunt d'eines que ens ajuden a crear un entorn virtual d'aprenentatge. Quines eines hem vist fins ara? A veure. Moodle, la primera. Què més? Classroom. ClassDojo. I algú... I el Canvas. El Canvas és la quarta. Tot això són eines per crear entorns virtuals d'aprenentatge que s'acostumen a definir com a Learning Management Systems. Llavors, ara la qüestió amb la que treballareu la resta de la classe serà pensar com organitzar aquests entorns, sobretot orientat a l'aprenentatge basat en projectes. És a dir, si fóssiu docents en una escola de primària o de secundària i volguéssiu fer un projecte STEAMy, un projecte com aquest de les ciutats, un projecte en què intervenen diferents assignatures alhora i que es desenvolupa al llarg de diferents sessions, com organitzaríeu aquest entorn d'aprenentatge, aquest entorn virtual? Per què el faríeu servir i què hi posaríeu? Aquí teniu un exemple d'una unitat didàctica que és un projecte sobre... perquè aneu pensant, és un projecte que es diu Museu a l'aire lliure. Llavors, en aquesta experiència, que com us dic és una experiència escolar, l'alumnat ha de fer fotos, ha de sortir a l'entorn i fer fotos de diferents elements d'interès de l'entorn. Doncs unes runes que hi ha, o un castell, o no ho sé, una pista de bàsquet que és superguai. L'alumnat ha d'anar fent fotos i ha d'omplir una fitxa de cadascun d'aquests elements de l'entorn, en grups, amb informació sobre aquest punt d'interès. Llavors, un cop han fet totes les fotos, ja podeu veure que això té a veure amb l'àrea potser més de tecnologia, més de competència digital, l'àrea de llengua, també perquè han d'escriure tota aquesta informació, ha de ser una informació correcta. Quan ja ho tenen tot, llavors creen diferents xinxetes a Google Maps, punts de Google Maps, on posaran aquestes fotos i posaran, si es pot, la informació sobre aquest punt d'interès. Aquesta seria l'activitat que aquest docent ha pensat per a aquests alumnes. Llavors, com podem utilitzar un entorn virtual d'aprenentatge? Us pregunto, per a aquesta experiència. Per què serviria un entorn? Què faríem amb ell? De tot el que us he explicat, què es podria fer amb aquest entorn d'aprenentatge? En aquest entorn virtual. Quines accions? Idees. Què aconseguiria en un entorn virtual que no podríem tenir d'una altra manera? O què enriquiria aquest entorn virtual? Per què el podríem utilitzar en aquesta activitat del Museu a l'aire lliure? Per què se podés que el podríeu fer servir? Se puede compartir al mismo tiempo entre los alumnos lo que están viendo. No sé si era la pregunta. Bueno, ara ja sabeu que és un entorn, ja sabeu que és un entorn virtual d'aprenentatge, ara ja ho sabeu. El Google Classroom, el campus de la URI, un lloc on podem penjar informació, podem desenvolupar accions, i ja sabeu aquesta història que us he explicat del museu a l'aire lliure. Ara, com podríem utilitzar aquest entorn per dur a terme aquesta activitat, totes les accions? Entonces tú dices, para que puedan ver lo que están haciendo, por ejemplo, ¿a qué te refieres? Que si nosotros lo hacemos, entonces yo pueda ver lo que ella ha publicado. Vale, por ejemplo. Ella le ha gustado y lo que ha marcado en el mapa se pueda compartir. Vale, por ejemplo, se podría poner el enlace al mapa en el campus virtual i tothom podria accedir a aquest enllaç i podria veure el progrés que estan fent els altres alumnes. Aquest ús de l'entorn virtual com un lloc on podem posar una informació, en aquest cas un enllaç. Vale, què més? Alguna altra activitat que es pogués fer en aquest entorn? Del Museu a l'aire lliure? Vinga, què més? Tenim dues coses. No sé si seria això, però com a professor sí que se'ls pot dar o així, menjar informació sobre l'autor, la biografia, veure tècniques de pintura per aprendre més com la part tècnica d'aquest museu
si les pintures i les escultures... Ah, vale. Bueno, és que no expliquen que el museu a l'aire lliure en teoria són les fotos que han fet aquests alumnes sobre aquests elements d'interès, no? I que després es posen al Google Maps com si fos un museu virtual. Però bueno, clar, el profe, per exemple, podria penjar per dir, guia de com fer unes fotos que tinguin cap i peus, no? Per exemple. Si tu has de fer una foto, doncs que el profe posi cada grup ha de fer una foto com de lluny, una altra mig de prop i una altra d'un detall, no? Perquè llavors tindrien un conjunt. Doncs el professor o professora podria penjar totes aquestes directrius a l'entorn virtual i tots els alumnes podien accedir-hi, per exemple. Què més? No sé si estaria bé, però també ens ajudaria molt, per exemple, perquè després la web podria crear una Crear una web que ajudi a més gent, perquè arribi a més gent? Sí, o no sé, ficar un enllaç i entre tot puedes fer com si fos al museu i allà estigués més encara cap a... Val, crear un enllaç, no? I que arribi a tothom, donar aquest link a tothom, no? Sí. Bueno, això ja estaria, diguéssim, potser una mica fora de l'entorn virtual. Jo parlava més del procés, o sigui, tu has dit el resultat final, no? Però el procés. Per exemple, penseu que els alumnes podien enviar les fotos a través d'aquest entorn virtual al profe perquè les vegi? O com si no li enviarien? Per e-mail? Sí, les poden enviar per e-mail, no? Però, bueno, tenim un entorn virtual, es crea una tasca, no? Cada grup que pengi les fotos. Vinga, jo les miro com a docent i llavors els dono una retroacció sobre aquestes fotos, no? O que pengin la descripció que han fet de cada element, poder-la corregir i li envio la retroacció a través de l'entorn.